La companyia banyolina Cor de Teatre torna a portar a la Factoria d'Arts Escèniques la seva adaptació del conte de Nadal, Scrooge. Després de l'encesa de llums, la companyia serà l'encarregada d'obrir oficialment la temporada nadalenca amb la seva adaptació a capella del clàssic de Charles Dickens. El muntatge, que incorpora diferents novetats en l'escenografia, el repartiment i la música, es podrà veure del 3 al 6 de desembre a la Factoria d'Arts Escèniques. Recordem que Scrooge es va estrenar el 2020 amb l'objectiu d'oferir més propostes culturals en plena pandèmia. Tant aquella primera edició com l'any passat, les funcions es van adaptar a les restriccions que hi havia en cada moment. Ara, però dos anys després i un cop recuperada la normalitat, el muntatge de Cor de Teatre creix i augmenta de durada, les peces musicals i el número d'intèrprets amb actors i actrius d'un gran ventall generacional. Així doncs, Scrooge integra nova posada en escena i introdueix nous elements escenogràfics per sorprendre el públic i transportar-lo als paisatges per on transcorre la història. Scrooge es podrà veure a partir d'aquest dissabte en quatre funcions. Dissabte 3, diumenge 4 i dimarts 6 de desembre es farà a les 6 de la tarda, mentre que dilluns 5 de desembre es podrà veure a partir de les 8 del vespre. Les entrades per l'espectacle tenen un preu de 5 euros i es poden comprar a la web de Cultura de l'Ajuntament de Banyoles o bé presencialment a l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Les localitats pel dissabte 3 de desembre ja estan exaurides.